Càpsula 9. Alletament matern. La lactància ofereix protecció al nadó davant infeccions respiratòries, entre elles el coronavirus. Donar el pit no augmenta el risc per a complicacions de la malaltia. Desaconsellar l'alletament pot exposar els lactants a més risc de malaltia per privar-los de la seva font natural d'immunitat. Si emmalalteixes del Covid-19, pots seguir alletant, amb mascareta i rentat acurat de mans, abans i després de donar el pit. Tot això si la sintomatologia t'ho permet. Si no, pots extreure la teva llet i fer lactància materna en diferit. D'aquesta manera, assegures la teva producció, evites congestions mamàries i segueixes alimentant el teu nadó. Aquestes recomanacions poden canviar segons evolucionin les dades de les que disposem. L'alletament matern és el millor aliment pels nadons. L'Organització Mundial de la Salut recomana lactància materna de forma exclusiva durant els primers 6 mesos de vida i complementada fins als 2 anys. Els primers 6 mesos, la llet materna cobreix les necessitats nutricionals. No caldria oferir res més, ni aigua ni infusions. Fins l'any, la llet és el principal aliment, complementat amb d'altres aliments. Investigacions recents ho relacionen amb desenvolupament neuroemocional. De l'any als 2 anys, la llet complementa. Beneficis per la mare. Psicoafectius. Afavoreix l'establiment del vincle entre mare i nadó. Dóna confiança i seguretat a la mare. Biològics. Disminueix el sagnat postpart. Contribueix a la recuperació de la silueta. Disminueix el risc de càncer de mama. Comoditat. La llet està preparada en tot moment i no exigeix manipulació ni envasat. Econòmics. Contribueix a l'estabilitat econòmica de la família. Redueix les despeses en salut de la població. Beneficis pel nadó. Nutritius. La llet materna conté tots els nutrients que el nounat necessita durant els primers 6 mesos de vida i és convenient oferir-la durant els 2 primers anys. La llet materna presenta diversos avantatges, ja que conté les proteïnes i els greixos més adequats, més lactosa que altres llets. Les vitamines, la quantitat de ferro i la quantitat d'aigua que l'infant necessita i la quantitat adequada de sal, calci i fosfats. Immunològics. La llet materna està neta i no conté bacteris. Posseeix anticossos contra moltes infeccions comunes. Conté leucòcits que ajuden a lluitar contra les infeccions. Inclou el factor bífid. Porta lactoferrina. És un factor de creixement epitelial. Biològics. Afavoreix un creixement maxilofacial adequat i un desenvolupament psicomotor més bo. Psicoafectius. Potencia la maduració sensorial psicocognitiva del nadó. La boca del nadó és la part més sensible on té focalitzats tots els sentits. Per això, la succió del pit l'alimenta i redueix l'estrès natal. El relaxa i també estimula el tacte, el gust, l'olfacte i la vista. Moltes vegades les incomoditats, els dubtes o les dificultats que puguin sorgir es poden solucionar demanant ajuda i assessorament de professionals, d'associacions i de grups de suport a la lactància materna. En el moment actual de pandèmia, contactant amb la teva llevadora. Fisiologia de la lactància. En el funcionament de l'alletament hi ha involucrades diferents hormones. La prolactina és la responsable de la producció de la llet i és necessària per establir la lactància. Durant els primers moments, la prolactina es fixa en els receptors de la glàndula mamària. És per això que és molt important establir l'alletament de forma precoç i no ser restrictiu en les preses. L'oxitocina és l'hormona que desencadena la sortida de la llet. En el funcionament, també tenim una proteïna implicada que és el FIL, factor inhibidor de la lactància. Com el seu nom indica, inhibeix la formació de més llet. Per això necessitem que es buidi el pit correctament. Aquest funcionament de la lactància necessita per part del nadó la succió. Lactància precoç i a demanda. S'aconsella que la primera presa sigui durant la primera hora de vida del nadó, sempre que les condicions ho permetin i que deixem que sigui el propi nadó el que aconsegueixi agafar-se de forma espontània. Aquest fet podrà afavorir el seu aprenentatge.
És important saber que durant els primers dies el nadó ha de fer entre 8 i 12 presses en 24 hores. Sobretot és important garantir-les en nadons amb problemes de recuperació de pes. Durant els primers dies, el nadó pot arribar a perdre fins al 7 o 10% del seu pes de naixement, que aproximadament entre els dies 8 i 10 ha de recuperar. Evolució del pes per etapes. Del 0 als 3 mesos, 30 grams al dia. Dels 3 als 6 mesos, 20 grams al dia. Dels 6 als 12 mesos, 15 grams al dia. Sobre la tècnica de lactància. Posició, postura i agarre. Postura de la mare. La mare està relaxada. Té els braços i l'esquena recolzada. Hi ha múltiples postures, entre elles clàssica o bressol, estirada, rugby, ventral, biològica o a cavallet. El més important és que la mare estigui còmoda amb la postura que esculli i que el nadó tingui un agarre correcte. Posició i postura correcta del nadó. L'orella, l'espatlla i els malucs han d'estar alineats. El cos del nadó ha de recolzar-se sobre el cos de la mare. Postura correcta del nadó. La mare no té dolor. Nas i barbeta estan enganxats al pit. El nadó té el coll hiperextès, estirat cap al darrere. Les seves galtes estan arrodonides. Es visualitza més areola visible per la part superior que la inferior. El mugró, després de la presa, surt allargat i mai deformat. La boca del nadó ha d'estar ben oberta. Al finalitzar la presa, el nadó mostrarà signes de sacietat. Es veuen els moviments de la mandíbula al xuclar. Posició i postura correcta del nadó. Per iniciar i dirigir la presa, es recomana dirigir el nas del nadó cap al pit, cap al mugró, per tal de que obri bé la boca i al situar-se al pit tingui el coll lleugerament cap enrere. Un cop agafat, valorar que es compleixin els punts comentats a la postura correcta del nadó i que la mare estigui còmoda. Per dirigir la presa, podem oferir el pit en forma de C. D'aquesta manera, li donem al pit la forma de la boca del nadó. En aquest cas, els dits de la mare han de situar-se en paral·lel als llavis del nadó. En la forma de C, la mare col·loca el dit polze darrere de l'areola i els altres quatre dits per sota. Es pot fer en posició estirada, cuna, dancer i rugby. Sàndwich horitzontal i sàndwich vertical. En la forma sàndwich, la mare dona forma al pit amb els dits polze i índex just al costat de l'areola. En el moment que el nadó obre la boca, la mare l'acosta al pit i dirigeix el mugró per sobre de la llengua, per tal d'oferir una presa profunda. És aconsellable mantenir el pit agafat fins que es confirmi que l'agarre és adequat i mantingut. Aquestes tècniques també són útils quan es necessiti buidar el pit a través de la compressió mamària. Reconeixement dels senyals de gana. Sempre que puguem, hem d'oferir el pit en les senyals tempranes i intermitges de gana, que trobeu en la imatge que tenim aquí al costat. Si arribem a senyals tardanes, primer hem de calmar el nadó i després oferir-li el pit. Crisis de lactància. Són episodis de comportament que presenta el nadó diferents a la rutina, que en ell coneixem. Responen a una necessitat de creixement per la seva part. Necessita més llet i per això demana més presses. Són situacions que passen i que és important identificar-les bé per tal de no pensar que la llet no l'està alimentant prou. En pocs dies, la situació retornarà a la normalitat. Les crisis de lactància es poden observar al voltant de les 3 setmanes de vida, a les 6 setmanes, els 3 mesos i els 6 mesos. La crisi dels 3 mesos és la més complexa, ja que en aquest moment també canvia la forma en la que la llet arriba al nadó a l'inici de la succió. Pot trigar entre 2 i 3 minuts i el nadó també s'ha d'acostumar a aquest canvi. Per afrontar una crisi de lactància es recomana oferir el pit lliurement i que la mare estigui només pel nadó. Alletament i medicaments. La web de lactància permet consultar els diferents medicaments i la seva compatibilitat o no amb l'alletament. Extracció de llet materna. L'extracció de llet materna, que pot ser manual o mitjançant un llevallex elèctric, pot ser útil davant d'un pit que necessiti ser buidat quan el nadó no ho pot fer i per preparar un banc de llet. Abans de l'extracció és important. Higiene. Rentat de mans. No és necessari rentar de forma específica el pit. La dutxa diària és suficient. Comoditat.
Es recomana buscar un lloc tranquil, privat i còmode. Tenir l'equip net per ser utilitzat. Es recomana tenir font hídrica a prop i, si no s'està al costat del nadó, tenir alguna foto o robeta seva. També es pot escoltar música suau. Per estimular la baixada de la llet, s'han de fer tres passes que inclouen. 1. Massatge del pit. Es pot utilitzar un moviment circular amb els dits i començar des de la part superior dirigint-nos en espiral cap al mugró. 2. Acaronar el pit des de dalt cap al mugró, fent petites pessigolles. 3. Sacsejar suaument els pits fent una lleugera inclinació cap al davant per afavorir la sortida amb l'efecte de la gravetat. Tècniques d'extracció. Es pot extreure la llet de forma manual o amb extractor de llet. Com a tota tècnica, es necessita experiència per aconseguir resultats òptims. Si després de l'extracció elèctrica es complementa amb la manual, es millora el buidament de la glàndula i s'incrementa així la producció de llet. 1. Extracció manual o tècnica Marmet. És recomanable per a extraccions ocasionals i per casa, o quan s'ha de cursar un cultiu de llet materna. Al procés d'higiene i massatge afegirem el següent. Exprema el pit, 5-7 minuts. Massatge. Exprema el pit, 3-5 minuts. Massatge. Exprema el pit, 3 minuts. Per fer correctament la tècnica, la mare col·locarà el polze i dits índex i cor formant una C, a uns 3-4 centímetres per darrere del mugró, evitant que el pit descansi sobre la mà. Es realitzarà un moviment cap a les costelles sense separar els dits. Si el pit és gran o està caigut, primer s'aconsella aixecar-lo i després realitzar el moviment enrere. S'anirà rotant la posició dels dits per poder-la realitzar per tot el pit. És recomanable realitzar l'extracció amb delicadesa, sense fer tirons ni pressió excessiva sobre el pit o el mugró. Aquest procés pot arribar a durar uns 20 o 30 minuts. 2. Extracció amb extractor elèctric. Hi ha diferents tipus d'extractors: manual, simples, dobles i també hospitalaris que es poden llogar. L'extractor simple manual i elèctric són útils per a ús esporàdic o diari per a una o dues preses. Elèctric d'ús doble és aconsellat per nadons prematurs, per fer banc de llet, per afavorir la compatibilitat amb el món laboral i quan es necessita incrementar la producció de llet materna. L'extractor no ha de fer mal. 3. Ús de l'extractor de llet manual. Inicialment es recomana higiene i massatge. Es començarà realitzant traccions curtes i ràpides per imitar el nadó. Quan comenci a sortir la llet, les aspiracions s'aniran espaiant i fent més uniformes. Si es té regulador de pressió, es recomana iniciar amb pressió baixa i anar pujant segons necessitats. Es recomana utilitzar de 5 a 7 minuts en cada pit o fins que la llet surti en gotetes i aleshores canviar de pit. Repetir durant unes 2 o 3 vegades. 4. Ús d'extractor de llet simple elèctric. Rentat de mans i massatge, col·locar la copa adequada, engegar el tirallets i començar per un nivell que la mare toleri i anar pujant gradualment. Es recomana que quan la mare comença a observar que el raig de llet es transforma en gotetes, pot canviar de pit i d'aquesta manera fer cicles de pocs minuts en cada pit diverses vegades. Aquesta tècnica permet optimitzar l'extracció. Tamany de copes i embuts. L'extracció no ha de fer mal i la mare ha de trobar la mida que li permeti visualitzar un moviment correcte del mugró dintre del túnel de l'embut. Si és gran, pot no fer una extracció adequada i no es buidarà bé el pit ni ajudarà a incrementar la producció. Si és petit, pot provocar dolor, clivelles i també una succió inadequada. A continuació, us deixo una taula on podreu observar el temps de conservació de llet. Pautes per utilitzar la llet refrigerada o congelada. Es recomana en primer lloc utilitzar la llet fresca. La llet materna no cal escalfar-la, únicament oferir-la a temperatura ambient. Això es pot aconseguir submergint en un recipient amb aigua tèbia o amb aigua calenta, escalfada prèviament, mai directament al foc. Comprovar la temperatura abans d'oferir-la. Barrejar perquè normalment la llet queda en dues fases. Després de descongelar, mantenir màxim 24 hores. No tornar a congelar. Es recomana guardar-la en petites quantitats. Què és la lipasa? La lipasa és l'enzim que intervé en la degradació dels lípids.
Hi ha llet que, al ser extreta i congelada, pot veure's afectada per aquest enzim, fent que la llet tingui un gust ranci. Nutricionalment, manté totes les propietats nutricionals, però el nadó pot rebutjar-la. Abans de fer un banc de llet, es recomana congelar una mica de llet i, al descongelar, tastar-la per veure si pot estar afectada per la lipasa. En aquests casos, i per desactivar l'enzim, es recomana: un cop extreta, escalfar-la al foc fins als 60 graus. Si no tenim termòmetre de cuina, fins que observem petites bombolles al voltant del recipient. Després, refredar-la bruscament i, seguidament, congelar-la. D'aquesta manera es desactiva la lipasa. Mètodes de suplementació. Quan hem de fer lactància diferida o administrar suplements, les opcions que tenim són les següents: la cullereta, el got, dit xeringa, dit sonda, relactador o biberó compatible amb la lactància, fent servir el mètode Cassing. Conclusions. Recorda que la lactància materna és el millor aliment que li podem oferir als nadons. Si tens dubtes, pots contactar telefònicament amb la teva llevadora de referència.